no és gaire intel·ligent, el teatre segurament només saps fer-t'hi embolir. Aquella nit de cap d'any va ser sonada, quan li tocava tocar es va espatllar la campana. Si t'estimo, ni si no t'estimo bé, penses que t'arribo, com si no m'arribé. Grato, rascupico, provaré un altre portell, un completo capo a fico, si em voleu quedar portell. El piano del gitano predomina pels carrers, el gitano del piano ningú li afluixa el més. Cadenes tot el carrer, cadenes, la policia, cadenes tu mateix, per la porta gelosia, per la porta gelosia, per la porta gelosia, per la porta gelosia s'imposen dels amants de raó, els amics li fan nota al pensament i tot va mirar qui puja la mirat del foc, serà el primer cop que estem l'un i l'altre en algun lloc, l'un i l'altre en algun lloc. Grato,